Voy a presentaros a una persona que para mí es un orgullo que esté con nosotros hoy. Ella es joven también, con un empuje tremendo, gracias también a la juventud que se ha levantado, que ha abierto los ojos y que ha dicho que ya basta, que este no es el futuro que ellos esperan. Con todos vosotros, Marta Vilalta. Molt bona tarda, Salou, molt bona tarda a tots i a totes. Estem aquí, a la plaça de la Pau, tossudament alçats, tossudament alçades, fent allò que ens van dir que no podíem fer, que era fer campanya electoral i fer actes i fer publicitat i fer campanya i penjar cartells i fer el que es fa en una campanya normal. Doncs som aquí i ja som a la recta final, pràcticament l'últim dia de campanya, ho hem anat fent i amb tota normalitat anem dient per tot arreu, per tots els racons de Catalunya, que votarem i que votarem i que votarem. Per tant, un fort aplaudiment per totes les persones mobilitzades arreu del país que estan fent possible allò que ens deien que era impossible. Un fort aplaudiment que és per vosaltres, perquè la força de tot plegat, la força d'aquest moviment, la força que ens farà guanyar aquest diumenge, és la força de tots vosaltres, és la força de la gent, és la força de la ciutadania, de tots els col·lectius d'aquest país que ja han passat de ser la revolució dels somriures, continuem somrient, però ja hem deixat de ser la revolució dels somriures per ser la revolució de la dignitat. Perquè després de tot el que ens han fet aquests últims mesos i aquestes últimes setmanes i en especial aquests últims dies, i abans recordaven els companys que havien quedat detinguts la setmana passada, després de tot el que ens han fet, la nostra resposta ha sigut en forma de dignitat. Ha sigut de seguir, de persistir, de continuar, de plantar cara, d'omplir els carrers quan feien falta, de plantar-nos davant dels departaments quan els volien escorcollar, de si ens requisaven paperetes, tornar-les a imprimir, de si ens arrencaven els cartells, tornar-los a encartellar. I això és la revolució de la dignitat i és aquesta dignitat la que ens farà guanyar diumenge a les urnes, perquè tingueu clar que votarem. De fet, aquests dies, sense anar més lluny avui mateix, estan passant coses impressionants. I per això jo crec que hem de donar-vos les gràcies, hem de donar-nos les gràcies i hem de també proclamar l'orgull com a país, l'orgull de la diversa gent que s'està mobilitzant. Abans ho deia l'Aina. Ens deien fa uns dies, fa uns mesos, fa unes setmanes, on són els joves? On són els joves? Que no veiem els joves. On són? Si han omplert Barcelona, estan fent la caputxinada del 2017, han buidat les aules, no perquè no vulguin estudiar, sinó per defensar els drets d'aquesta ciutadania i els drets d'aquest poble. Estan omplint les places, omplint els carrers, fent xerrades, imprimint, ajudant a la gent més gran, indicant-los on han d'anar a votar aquest diumenge. I avui més de 80.000 han sortit als carrers, d'estudiants d'institut, estudiants d'universitat. El jovent d'aquest país està liderant la revolució. El jovent d'aquest país està protagonitzant aquesta revolta democràtica perquè vol ser més que mai protagonista del futur que vindrà i del present que fem. Per tant, gràcies i orgull als joves i crec que ho hem de dir molt clar perquè on són els joves? Doncs els joves estan liderant aquesta revolució. Però també passen coses més impressionants o imatges que ens agraden, que ens fan tenir il·lusió, que ens fan tenir esperança. Hem vist l'assemblea pagesa l'altre dia mobilitzant-se amb tractors i avui ja hi ha el primer tractor plantat al costat de l'Ajuntament de les Borges Blanques, a les Garrigues, per defensar els col·legis electorals perquè es puguin obrir el diumenge. I sortiran els tractors que faci falta arreu del territori per defensar la terra, que també és defensar els drets. Hem vist els pagesos, hem vist els estudiants i els joves, hem vist els estibadors, els ports, també defensant la dignitat i també defensant els drets. Els estibadors també estan en aquesta lluita, i tant que sí. I ahir mateix es presentava el projecte, la iniciativa d'escoles obertes de tota la comunitat educativa d'aquest país per defensar que els col·legis electorals estiguin oberts, molts dels quals, la majoria dels quals són escoles, i si les escoles estan cada dia obertes a l'aprenentatge, al creixement personal, a la formació, a la diversitat, a la cultura, diumenge també han d'estar obertes als vots i als referèndums, i per això la comunitat educativa també lidera aquesta defensa aferrissada dels col·legis, aferrissada però cívica, alegre i festiva, també la comunitat educativa, és tot el país i per això sentim tant orgull d'aquest país i per això
N'hi ha que tenen por. No som nosaltres els que tenim por. Ai que no tenim por? Eh que no? Sabeu qui té por? No, el Sandro i l'Aina no, eh? El Rajoy, sí senyor, el Rajoy té por. Perquè veu amb aquesta força, veu amb aquesta mobilització tan transversal dels més joves als més grans, a tot arreu del país, des de la terra, el territori, fins a les grans ciutats, veu en aquesta gran mobilització la seva gran amenaça. La gran amenaça de que caigui el règim del 78, de que caigui aquesta oligarquia que tenen muntada, aquest estat que, com comentaven fins ara els companys i l'Eduardo, doncs, prime i posa els diners, inverteix els diners a naves que no van enlloc, o rescata les carreteres radials de Madrid, o indemnitza el castor del Florentino Pérez, i etc etc, rescata la banca, en lloc d'invertir en les persones, i en lloc d'invertir en allò que necessitem les persones, en les solucions reals i en els problemes reals de la gent que tant ens diuen. Doncs això és el que se'ls veu amenaçats amb la força de les urnes i amb la força de la democràcia d'un poble. Per això ells senten l'amenaça, i per això nosaltres, amb la nostra força, amb aquest simple gest de defensar la democràcia, d'agafar una papereta, que hi haurà paperetes, tranquils, i de posar-la dins d'una urna, que hi haurà urnes, tranquils, amb aquest simple gest som la gran esperança de poder canviar-ho tot, de tenir l'oportunitat de construir la nova república catalana. I això vol dir que a partir de diumenge, a partir de l'1 d'octubre, votant, fent aquest simple gest de omplir les urnes de vots, de dignitat, de llibertat, de justícia, tenim l'oportunitat de les oportunitats a les nostres mans. L'oportunitat de totes les oportunitats, per cadascun i vosaltres, de tots els que esteu aquí, per tothom de la ciutadania d'aquest país. L'oportunitat de les oportunitats per les dones, i tant que sí, també per les dones, perquè la República, que és nom de dona, ha de ser aquest estat que garanteixi efectivament la igualtat entre dones i homes, i no encara aquestes lleis que, tot i aprovar-se al Parlament de Catalunya, com van fer fa 2 anys, d'aprovar la llei d'igualtat efectiva entre dones i homes, el que hem vist és que també el Tribunal Constitucional aquesta llei la va suspendre. Si ni tan sols la igualtat efectiva entre dones i homes cap en aquesta Constitució espanyola en la qual estem sotmesos, què hi fem encara aquí, sota d'aquesta Constitució? Marxem-ne més ràpid, ben ràpid, i anem a redactar la nostra Constitució catalana que garanteixi la igualtat també efectiva entre dones i homes. És l'oportunitat de les oportunitats per tothom, per les dones, però també per la gent gran, per garantir aquestes pensions dignes. I mira que ens fan por també amb això, doncs només i millor estan garantides les pensions a casa nostra, en una nova república catalana, on puguem pagar i puguem invertir el que faci falta a la gent gran després d'haver treballat tota la vida i haver dedicat part dels seus esforços a contribuir al bé comú. És l'oportunitat de les oportunitats per tothom, pels autònoms, pels petits treballadors, per tenir un salari digne, per lluitar contra la precarietat en el treball. L'oportunitat de les oportunitats també, i en especial pels joves, i ho dèiem, i per això, com que ho saben, lideren aquesta revolta. És l'oportunitat de les oportunitats. I això començarà l'1 d'octubre. Això començarà diumenge, votant en el referèndum. Votarem. És molt fàcil. Tot això està a les nostres mans, a les vostres mans, a les mans de la ciutadania. No depèn de res més. Sentiu-vos plenament protagonistes, sentiu-vos privilegiats i privilegiades de poder viure aquest moment malgrat tot el que ens fan. Sentiu-vos privilegiats i privilegiades perquè val la pena. No hem de fer res més que allò que ja sabem fer, que allò que hem fet mil vegades. Hem sortit moltes vegades l'11 de setembre, ens hem posat samarretes, i aquí en veig alguna, ens hem donat les mans, hem fet tot el que ens han dit. I sempre cívicament, pacíficament, democràticament, festivament, alegrement. No hem de fer res més que no sapiguem. Queden 3 dies, és l'esprint final, és la recta final, però tot depèn de nosaltres, de seguir fent allò que sabem fer, sortir al carrer, mobilitzar-nos davant dels col·legis des del moment en què se'ns faci la crida i haguem d'anar a defensar si fa falta, i si no, diumenge, a votar. Si defensem els nostres drets, diumenge votarem, i aquí a Salou també votarem. I si votem, guanyem. Visca la República!